Por el amor de esa mujer. Aquesta cançó la va cantar David Bustamante i Àlex Casademunt, que jo no el suportava, per cert, ja fa uns quants anys. I la canto perquè avui tenim dos convidats que tenen el cor de color blau i la samarreta, perquè els estic veient, que són dos jugadors del Club Bàsquet Tarragona. Jo crec que són dels dos més alegres de l'equip i més poca vergonya, entre cometes, i més de la broma, i que els tinc un al balcó i l'altre a la finestra. El Dani Tugores, que és de Palma de Mallorca, però està a Salou. Dani Tugores Soto, també hem de dir. Dani, hola, com estàs? Hola, bones. Pues bé, molt bé, molt bé. Sou dels més poques-soltes, tu i l'altre que ara presentaré, o no? Sí, jo crec que sí. I a més, ens sentem junts al vestuari, així que és cachondeo puro i duro. Molt bé. Doncs l'altre en discòrdia és l'home de Vilanova i la Geltrú, el Jaume Zanca Pasqual. Jo sé que li diuen als amics l'heroi del Serrallo i que, suposadament, m'agrada molt aquesta cançó del Bustamante. Sí o no? Vaig bé o vaig malament, Jaume Zanca? Com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Aquí estem confinats. I, bueno, jo crec que t'han pres una mica el pèl, la veritat. No... Aquesta cançó la recordo de quan era petit, però agradar-me massa... És impossible que la recordis perquè tenies 5 anys. Sí, sí, sí. I la recordes? Sabries cantar-la? Sabries com és l'estribillo? Sí, sí que ho sap, lo que no la cantarà. Però... Recordo bé la temporada aquella d'Operació Triunfo, la veritat. Això sí que ho recordo bé. Però si ets molt, molt, molt petit. Era el 2002, crec. Però a casa meva agradava molt i la veritat que recordo Bustamante, Bisbal, La Rosa, tot això ho recordo. Molt bé. Escolta, i això de l'heroi del Serrallo, també m'han pres el pèl o no? No, no, això és veritat, això és veritat. I per què ets l'heroi? Per què ets l'heroi del Serrallo, a veure? Sí, sí, per què? A veure... Els meus col·legues, que són uns cachondos, i un dia no sé per què va venir algú de l'heroi, no sé què, ja vam començar, i un comentava una foto, l'altre després una altra foto, i ara ja està, ara ja sempre l'heroi del Serrallo. Escolta, Dani, alguna cosa a dir d'aquest nou look que ens presenta Jaume Zanca, que ja li ha crescut una mica el cabell. Què li vols comentar? Dani. Sí, sí, jo no l'havia vist. Jo, pues, bueno, la videotrucada que vam fer aquí, pues, encara tuve el pèl normal. Sí que s'havia deixat un poc el bigote, però sí, havia vist alguna foto per allà apagada, però avui quan l'he vist, pues, m'ha sorprès, la veritat. Per a bé o per malament? Com el veus? Bueno, ja quan el veig... És que el veig per videoconferència i no puc apreciar bé com és el seu cap, però quan el vegi en persona ja supos que li caurà alguna bona. No et vull desanimar, però crec que quan el vegis en persona tu tornarà a tenir malena. Sí, també és vera. Però bueno, però si li ha agradat el tall de pèl, segur que se'l tornarà a fer, eh? Jaume, això va ser un arrebato, un atac de confinament. Què va passar? La veritat és que una barreja entre atac de confinament i avorriment. Feia molt que portava el cabell llarg i portava dies pensant-ho i dic, quin millor moment que ara per vinga, rapar-me. No veuré el meu peluquero fins aquí dues setmanes. El portes sí. Molt bé, el dia de la foto el portaves completament rapat, o sigui, a zero pràcticament. Sí, sí, el 2. Vaig pillar la màquina jo mateix i vinga. Molt bé. Rapat. Escolta'm, què us quedeu d'aquest confinament? Quina part bona li traieu a tot això? Jaume, Dani. Bueno, doncs la veritat és un temps una mica així per aprofitar i llegir una mica, aprofitar per estudiar les hores que se li haurien d'haver dedicat i no se li podien dedicar, per estar també una mica més amb la família i passar aquestes hores que en el dia a dia no pots tenir. I bueno, sempre va haver uns dies a casa. Un mes no, però uns dies sí que va bé. I tu, Dani, com ho portes? Quina part bona et treu? Pràcticament és el mateix que ell. Al final aprofitaré a fer coses que durant altres temps pues, no podies fer, sobretot, pues, bueno, com he dit, m'he comprat fins un llibre, jo m'he llegit dos o tres llibres i eren obligatoris de quan era petit, que t'obligaven a llegir els llibres.
I mira, m'estic llegint un llibre jo ara inclús, així que... Quin és bueno. El llibre que t'estàs llegint, Dani? Ah, doncs pues mira, és... A veure, mira, s'aixeca, va a buscar-lo, tal qual, tan normal. Un llibre, està molt bé. És que, clar, al final descobreixes coses perquè són moltes hores. I com no anem cansats, clar, el dia es fa molt llarg, no que sí? Tens temps de tot. A veure on ha anat a buscar el llibre aquest home. A veure, ja el porta. A veure, Dani, quin és el llibre? Perquè el veiem al revés, nosaltres. Ah, pues mira, Escuela de Trading, guia d'inversió a corto plazo. Ostres! I el tens tot marcat amb paperets, o com és? Sí, sí, perquè al final és una cosa que, bueno, li vaig dir a la meva parella perquè li va estranyar i dic, me quiero comprar este libro, i m'ha dit, pues este libro, ¿por qué? Mira que hi ha llibres per llegir, però és un món que, bueno, jo com sempre he tirat per ciències de la salut, pues mai m'he decantat per aquest tema. I, bueno, ara, sobretot ara surt molt a la televisió temes de bolsa, temes d'això, i, bueno, vaig dir, pues mira, és el moment de comprar-me un llibre així i mira. Molt bé. I tu, Jaume, t'estàs llegint algun llibre, algun per recomanar a la gent que ens pugui veure? Okay. Sí, bueno, poc abans del confinament també vaig tenir la sort de poder-me comprar un. I, bueno, jo soc més basquetbolero i últimament me n'he llegit dos. Un és el de Sota la cistella, del Pau Gasol. Molt bé. I l'altre és un de Lamar Odom, que, bueno, que no sé si coneixeu la història de Lamar Odom, però ha tingut una vida molt fosca i aquest de Lamar Odom el recomano molt, m'ha agradat molt. Molt bé. I el del Pau Gasol, que és per fer la pilota al teu entrenador, o com va això? O no? Nada que ver. No. Un dia ella em va fer un comentari sobre aquest llibre, no sé com l'havia d'aprendre, però em va dir que ja t'has llegit el llibre de Sota Cistella o alguna cosa així, però no vaig entendre per on em volia anar. Molt bé. Escolta, suposo que, bueno, suposo i sé que també esteu veient moltes sèries. El cas del Dani Tugores, s'han passat en una setmana Élite, que en aquella sèrie passa de tot i res és normal. Sí o no, Dani? Sí, bueno, quan la varen començar a veure, bueno, la vaig igualar a la sèrie de Física i Química. Exacte, sí. I mira que no me l'he vista sencera, o sigui, hi va haver capítols mullats, però sí, ve a ser un Física i Química, el que, bueno, a mi m'agrada perquè és una sèrie que et manté totalment amb intriga des d'un principi fins al final de cada temporada. I alguna altra sèrie que hagis descobert que t'hagi o t'estigui agradant? Doncs pues mira, ara han començat una sèrie que és Freud. Mm-hmm. I la veritat que està molt bé perquè és, bueno, fa com una parlar de la seva història i la veritat que la recomano. La recomano mm-hmm. perquè està molt bé. Ara ve quan el Jaume Zanca recomana una de bàsquet. Vinga, a veure. No. Bueno, el bàsquet, però no tant. També m'he vist aquesta de Élite. Sí. M'he vist també les dos de Narcos, Narcos i Narcos México. Aquestes són molt xules. I he aprofitat per veure trilogies i sagues. M'he vist, no sé, El Senyor dels Anells, Harry Potter, tot això. I ara estic esperant a que surti la nova temporada de La Casa de Papel. Molt bé. També hi estic enganxat. I res, pel·lis vàries, de tot una mica. Però allò d'Élite no ho trobeu fora de lloc? O sigui, aquell institut poden passar més coses? Algú ja, ja. Podia, o sigui... Bueno, al final aquesta història és la que te fa estar enganxat. Així un col·legi de pijos i que passin aquestes coses, doncs no és lo normal. I al final, doncs jo crec que és el que te fa que t'enganxi. El que jo sí que aconsello una pel·li, El Hoyo. Ah, molt bona. Home, però sí. Has d'estar bé anímicament, perquè... Sí. Però bueno, en si la història és bastant interessant. Molt bé. Estàs fet una cultura total, Llibres, pel·lis, interessants, molt bé, No bueno, surt... com he dit abans, aprofitaré a fer coses que mai has fet. Així que... Escolta, Dani, m'han dit també que t'agrada com ballar a casa, música d'aquesta una mica més... Saps? Així com de perreo, reggaetonera.
però con posa incorporada i sacando músculo. Sí o no? Bueno, fent zumba. Tal qual, fent zumba. O sigui, bueno, pues, sí, és una manera de fer exercici, també. I tant, clar. I a més, aquí tenim un mirall molt gran i sí que és vera que, bueno, que com fas exercici, pues, se te va els ullets allà al mirall i et mires un poc, pues, com fa tothom al gimnàs. A mi em fa certa por, i dic entre cometes, quan surti el Dani Tugores del confinament, perquè si és una persona prou pallassa, amb tot el carinyo, quan dic això, sí. Igual encara vas a més, no? O què? Bueno, no ho sé. Aquí també faig moltes pallassades, amb que estigui amb la meva parella, així que... Bueno, la meva parella ha d'aguantar molt, així que... Molt bé, molt bé. Ja veuré quan surti. Molt bé. I tu, Jaume, fas alguna cosa de zumba, bailes latinos, alguna cosa que no sigui esport de puro y duro o què? No, no, no. La veritat és que no. Aquests mons encara no... El màxim que he fet va ser ahir ficar-me amb un pare, vam ficar una classe d'exercici, la vam fotre a la tele i ens vam fotre els dos allà a tope. Molt bé. La tele, ma mare flipava. Molt bé. Escolta, el vostre look habitual de confinament, quin és? De roba. Digueu-me la veritat, Perquè avui aneu molt monos, el Dani riu. Avui aneu amb la samarreta oficial, amb la... Però com aneu normalment? Jo el tinc aquí al costat. Jo només m'he canviat la samarreta, Samarreta i pantaló curt. Així vas tot el dia. Sempre, cada dia. I de sabata i els peus, Jaume, què portes habitualment? Sabatilles ja està. Mira el Dani, la xancla piscinera amb els mitjons, A veure si veiem. A veure, Dani, ensenya que ara estàs a primer pla, torna a ensenyar. El pantaló de xandall, tal qual un guiri de salou, I una màniga curta. Molt bé. No feu allò que recomanen de vestir-se i posar-se guapos perquè la rutina sigui la mateixa? No. També m'ho recomanen per aquí, però no. És que dius, per què? Me voy a peinar, claro. Y me voy a cambiar si vaig del sofà a l'altre sofà, no? L'única vegada que... És que ni per anar al Mercadona m'he canviat. Tal qual, vas, Dani, con lo mismo, sí, sí. No? Digo, tanmateix aquí me trobaré. Però la dutxa cau o hi ha dies que tampoc? No, sí, dutxa sí. T'imagines, sense dutxa. És que hi ha aquí gent... Aquí es moren, Però hi ha gent que diu, és igual, ja em dutxo demà, si total, i dius, hombre... No. A més, la dutxa per a mi és algo que, aunque sigui a la nit... La necessito, perquè després de la dutxa em sento com a nou. Molt bé. Escolta, quina és la primera cosa que fareu quan s'obrin les portes del món? Jaume, mira quina casa. Què és la primera cosa? A veure. Difícil pregunta. Hi ha moltes coses que s'han de fer al sortir del confinament. Però hi ha una primera, perquè clar, sortiràs al carrer i hi ha una primera que faràs. Quina serà? Una primera? Doncs crec que aniré a veure el meu cosinet, que el meu cosí ha tingut un nen petit. I té 4 o 5 mesets i, ostres, està en l'edat d'agafar-lo i aixotxar-lo. Que serà el primer que faré. Sí, sí. Suposo que l'has vist a través d'alguna videotrucada, sí. No? Sí. Estem fent videollamades i cada dia està més gran, però, ostres, agafar-lo no té preu. Molt bé. I tu, Dani, què és el primer que faràs quan surtis? Pues l'altre dia ho parlàvem amb la meva parella i m'ho va demanar. La teva parella, que es diu Azahara, que ho pots dir el nom. Bueno, sí, bueno, que es diu... Azahara. Azahara. Azahara, exacte. Vinga, què parlàvem? Pues l'altre dia ho parlàvem i m'ho va demanar. ¿Qué haremos cuando salgamos? I jo li vaig dir, pues mira, salir a cenar... Y luego irnos de copas y irnos al tote. Y marcarnos un totemazo. Jo crec que el tote no estarà obert encara, quan... Bueno, ja veurem. Pots tallar perquè el Berni no l'escolti, Anava a dir, és un plan, Dani, que a l'estaf tècnic del Club Bàsquet Tarragona li agradarà molt, Bueno, sortir a córrer... Ara canvia. Això, la part que... Albert Mialvarez. No, però sí que... Digues, perdona.
Sí que també que una altra cosa que m'agradaria és... Bueno, jo vaig tenir la sort que els meus pares varen venir... Que vinieron en febrero. Sí, varen venir en... Amb qui parles? Febrer. Amb qui parles? Ah? A qui li has preguntat? Hola, pare! Ja, és que semblaves trenques i barranques parlant sol. Sí, sí. Bueno, varen venir just res, dues setmanes o tres setmanes abans del confinament i mira, almenys vaig tenir la sort de veure els meus pares i... Bueno, el meu germà no va venir, però vaig veure els meus pares. Molt bé. Estan sí, que, bueno, tots bé a casa. Que estan tots bé a casa, també. Sí, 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 estan tots bé. Cada dia a la nit, pues, faig trucada amb ells, pues, per parlar. Molt bé. Dani, ens podries explicar el significat d'aquest quadre meravellós que tens a la teva dreta? Bueno, no és cosa meva, eh? Ja ve inclòs al pis. Ah, ja venia amb la decoració. Sí, sí, el Zanca també té un igual, jo crec. El Zanca s'ha posat al darrere de les coses de bàsquet, les veus, els trofeus... Ho té tot estudiat, eh? Mira, si enfoquem el Jaume Blanca... Ara ha fet com si no s'ha donat compte, però... No. He preparat. Les medalles les tinc aquí darrere totes. Molt bé. Les medalles i allà tenen unes fotos i uns trofeus de bàsquet, no? Sí, és una foto que la va ficar ma mare i això és un... A veure, què veurem? Com es diuen les muñeques aquestes de fut, sí. O no sé com es diuen. Sí, m'ho va fer ma cosina de quan jugava al Samà. Ah, Puig, molt bé. O sigui, suposadament aquest ets tu, clar, quan tenies el tupé al cabell, no? Per cert, abans d'acabar, volia dir que ahir parlàvem amb el Berni Álvarez i el Dani Tugores està primer a la classificació de llançadors de 3. Ole, oe, oe. Molt bé, no, Dani? Increïble. Increïble. O sigui, dels 4 primers, 3 són del Club Bàsquet Tarragona, però tu ets el primer. Sí, sí, increïble, increïble. Sí, el Berni em deia, pregunta-li si s'ho pensava mai a la vida que podria ser primer en aquesta cosa. Pues no, de fet l'any passat, el primer any no, però l'any passat sí que, bueno, molt, vam apostar un sopar a principi de temporada, perquè el primer any pues, vaig fer un percentatge de 3 pèssim. I el segon any ell m'ho va dir, venga, va, nos apostamos una cena si hace, no sé si era un 38%. I al final no sé si vaig fer 36%. Oh, i enguany no m'ha apostat res. Clar. Però hauria d'haver fet. Que sàpigues que jo sempre et poso el concurs del triple i no he guanyat mai. Perquè, clar, el primer el poso un altre. Però no, ja... bueno. La veritat que, bueno, estic elegint bé els tirs i estic en confiança, així que allà es veu el percentatge. Ah, pensava que el Dani em donaria una mica el mèrit a mi també, perquè no ho sabeu, però el Dani i jo cada entreno ens piquem i ens apostem alguna cosa amb sí, qui guanya una sèrie de tirs. I s'ha de dir que la cosa està allà. Potser guanya el Dani d'una mica, però estem ahí. Vull dir que aquest percentatge es deu a un bon pique cada entreno. Sí, sí. La veritat és que sí, eh? Al final el pique pues, és el que te fa pues, encertar, perquè no vols perdre i, bueno, després arriben els partits i, i allà està el treball de la setmana. Teniu ganes de tornar a jugar a bàsquet? De trobar-vos? Sí, sí. Sense dubte. Aneu líders. És un moment fotut, no?, que s'hagi tallat tot això, perquè anàvem directes a play-off, no?, que sí? Sí, sí, sense dubte. És una de les coses que faria si el confinament es parés demà. O sigui, anar, amb què fos, a fer uns tirs. Molt bé. Això ho trobes a faltar, fer tirs a la portella. I tu, Jaume, tens cistella sí, sí. A casa? Tens algun tipus de... No. Ojalà, però no. La veritat que no. Tenia moltes ganes de seguir amb la Lliga, de fer la fase d'ascens, era el segon any, aquest any havia de ser el bo. Bueno, esperem que al final sí que puguem. Home, si pot ser el Getira, no caldria, no? En el Getira... No, sisplau, que sigui aquí d'hora. A Vilanova o per aquí prop. O el Getira en avió. També exacte. Però les 16 hores d'autobús... Bueno, si és Mallorca, tampoc està malament perquè s'ha d'agafar avió sí o sí, així que... I a més és una illa bonica, està a prop, està molt bé, molt bé.
Doncs, nois, espero veure's ben aviat, perquè a més jo estic feliç que aneu primers a la classificació de poder jugar un play-off. Us agraeixo molt que us hagueu connectat amb nosaltres. Dani, li vols dir alguna cosa al Jaume? Li vols preguntar alguna cosa? Tens alguna curiositat? Ara que el tens aquí al costat? Pues ara m'has pillat, no se m'ocorre res. No? Únicament, el vaig molt bé, espero que no vengui tan con, que vengui Zanca i bueno, espero que no tardem molt en veure'ns. Molt bé. I tu, Jaume, li vols dir alguna cosa al Dani Tugores? Sí, jo li proposo un repte i aviam si... Sí. Vinga. I aviam si el pot complir un altre dia aquí a la ràdio, si tu ens invites i demostra que l'ha complert. Una cosa. Espera, Jaume, abans de seguir amb el repte, Dani, l'any passat, quan vam fer l'entrevista, recordes, no?, que vam estar a la ràdio tots per passar el play-off. Bueno, tots no, ell no... Hombre, el amigo que diu que estava... Tenia dentista. A les 9 de la nit tenia dentista, diu. No, a les 7. Bueno, 7 i mitja bones, però bueno. I l'altre dia, quan vaig demanar l'entrevista, diu, vale, li vaig a preguntar al Zanca si pot. Dic, hombre, és que si ja no puc, ¿sabes? Jo me hago de l'ADT, saps què te vull dir? Tu mismo. Vale, anem pel repte, vinga, pel challenge. I jo li proposo al Dani que té dues opcions. Una, que és ràpid, o dos, que es deixi bigoti. I ho haurà de mostrar davant les càmeres. Ole! Me deixo bigote. Perfecte. Faig un molt ben bé. Llavors el Dani et pot demanar alguna cosa a tu, si vol, Si no, no. Bueno, jo sé una que no podrà complir, que jo sí que he fet. És un repte, el repte de Rubén. Quin és el repte? Rubén Llanos, entenc, no? Sí. El físic. Treure un déu en un circuit de flexions. Ah, sí, el van penjar l'altre dia a l'Instagram del club. I per què no el podrà fer? No. No el podrà fer. Bueno, l'ha fet, segur que l'ha fet. L'has fet o no? Sí, el primer dia un 9,6. El pròxim dia trec un 10, seguríssim. Ah, vale. Vale, doncs... Però bueno, ara no se m'acord ningú challenge. Mira que n'hi ha, per la xarxa. Ell el duia pensat, eh? El duia, sí, perquè li ha costat zero, dir-lo, però bueno. Doncs escolta, quan tinguis aquest bigot, ens avises, Dani, i farem una mini trucada entre els tres. I llavors, clar, jo crec que si tu compleixes el repte, el Jaume Zanca haurà de pagar alguna cosa al Dani Tugores. Vale, ja la pensaré. Ah, és que si no, no té cap motivació el Dani. Vale. Vull dir que sigui un bon bigoti, No em val un bigoti de dos dies, un bigoti una mica mexicano. Vale, una setmana. Vale. O sigui, no bigotillo com té ara, sinó mostacho. Ara. Ah. Vale. Acepto. Mira, m'encantaria veure un dia, per favor, a Zahara, cuando puedas, haz una foto a Dani Tugores con chanclas piscineras, chándal y bigote en el supermercado. O sigui... Hecho. Pero si duc mascarilla. Serà... No, bueno, pues un moment sin mascarilla. Serà el pòster de temporada 2020. Doncs, Dani Tugores i Jaume Zanca, gràcies per estar amb nosaltres, pel vostre sempre sentit de l'humor, per la vostra simpatia i per permetre'ns colar-nos una estoneta a casa teva. Jaume, records el Javi, el teu amic, que vam estar parlant ahir perquè m'expliqués quatre coses teves, i en el teu cas, Dani, a la Zahara, que també m'ha explicat esos movimientos sexys. Jo crec que podríem acabar aquest confinament basquetil amb un movimiento sexy. Ja estàs desvariant. Com morritos. Quina seria la pose final, Dani Tugores? Hòstia, ara m'has pillat. S'ha de posar. Deixa'm que pensi, eh? Vale, mueve un poco de caderas. A veure, espera que et posem a primer pla. Ui! Aquí, home! I los morritos, a veure. A veure que el veiem. Aquí. Molt bé. Això és el movimiento sexo del sexo. Ui, sexo, jo com estic, El confinament també m'està trastocando.
Doncs ara sí, Dani Tugores i Jaume Zanca, gràcies per estar amb nosaltres i ens veiem aviat al Serrallo, on sigui. Gràcies, Dani. Gràcies a tu, Sílvia. A tu, fins la pròxima. Adéu. Adéu, gràcies.